de la mesa de Reyes. De Reyes. Sí. Grandes estoltes i a tota la setmana que no se para. Tres carpes, casetes, escenaris. Ja... Pues la brigada ja va a tope i ells pendents de tot el que se recorda. Sí, pero anem a veure un poc l'estructura de la punta. Anem a volcar-nos en aconseguir que eixe també sigui un motiu de ganxo per a que el turisme se consolide com una de les grans apostes de futur d'este nord de la província de Castelló. Totes aquestes qüestions que, com dic, exemplaritzen o visibilitzen el que ha sigut la col·laboració de la Diputació durant aquests 4 anys amb la ciutat de Vinaròs, que ha tingut altres fets, amb sinergies amb altres institucions, com ha sigut el treball conjunt en l'exposició de la llum de les imatges, que ha permès que moltíssima gent de la província poguera conèixer les meravelles patrimonials d'esta ciutat. També es fan reflexionar que de cara al futur les sinergies de tota la zona nord de la província hem de ser capaços de sumar-les, d'integrar-les i de convertir aquest polo d'interès turístic en una gran zona on hi hagi possibilitats de créixer i d'expandir-se en aquest camp. Créixer i expandir-se en aquest camp que només té una finalitat i és pensar que molta gent que avui no té feina, que molta gent que avui no encontra un empleo pugui buscar en el sector del turisme una possibilitat de consolidar-se no 2 o 3 mesos a l'any, sinó 8 o 9 mesos a l'any, que és el treball en el que estem en aquest moment en la línia, per aconseguir precisament que tota aquesta gent que ha pogut caure a 3 sectors pugui tindre un motiu on encontrar un futur laboral.